conferència que ha estat convocada pel Consell General d'Aran de forma pública per part de la síndica d'Aran, la magnífica senyora Maria Vergés, entada a cunde de reptes de futur, especialment més també de l'activitat pública del Consell General d'Aran entre apropar-la a la ciutadania i un dret que ara la ciutadania ha de conèixer en mestier que desenvolupa en aquest cas la màxima institució d'autogovern, perquè ell aquesta era la institució que governa el país, autogovern d'et, i un principi que ara no podem desconèixer sense ser apeada de la il·lustració. Autogovern ven d'autonomia, d'et govern que s'autrege un mateix de forma lliure, i per tant, en aquest cas, en tot reconèixer aquest principi que no se pot entendre la democràcia sense et mateix, entenem també, per tant, que la Val d'Aran ja ha un recorregut en aquest sens, ja ha sigut, com també diuen els il·lustrats, de la seva minoria culpable d'edat, ha tingut aquesta majoritat d'edat, la Val d'Aran, també en els darrers anys, especialment en context de l'actual democràcia. Més llibertat que, també com me permetràs hi ha una referència d'un filòsof contemporani, Hans Blumenberg, que diria en un llibre força petit, més d'en força contingut, i també que se'n pot extreir les ús de vida, que l'home a mi era la seva vida, l'home a mi era la seva vida, més hi ha les seves institucions en terra ferma. I veritat que les institucions han de besuny d'aquesta terra ferma en un nou paradigma que s'ha d'obrir, especialment de la pandèmia, o d'empús de la pandèmia, s'ha d'obrir un nou paradigma de qual segurament ens hem d'anar a condir ara era síndica, com les institucions s'han de mantenir fermes en que donen un horitzó vital entre els ciutadans. I això era autogovern, autogovernar-vos en un context global en el qual, per tant, no hem pas isolat, perquè tampoc ho confone autogovern amb sobirania, no hi ben ben so de mateix, sinó que hi ha un autogovern compartit en un context interdependent amb d'altres administracions que també exercixen el seu govern en d'altres competències i amb les quals inevitablement ens haurem de comprendre, i més en context de la Unió Europea dels Estats i dels pobles. Per tant, hem ara escuta atenta d'aquesta conferència perquè de ben segur que entrarem a aquestes lliçons que també són importants entre reptes que haurem d'ara endavant, fruit també d'aquest nou paradigma que s'hauria també sencer en la Val d'Aran. Per tant, sense més, escoltem atentivament ara síndica i d'empús també d'obrirem, si vos sembla, un torn d'obert de paraules que escoltem-vos també a vosaltres, de forma, per tant, de retruc, de forma mutual d'amb vosati, d'amb els vesis i vesies que també ets representat així, perquè segur que hi haurà suggeriments, dubtes o propostes també en aquest sens. Gràcies. Gràcies, conseller, consellera, consellers, secretari general, alcaldes, alcaldessa, Nahuel Miva, autoritats, amics, amigues, en primer lloc, dar-vos gràcies per estar avui ací. Aquesta conferència, conseller Marquesa, que explicau, respon a la voluntat, en primer lloc, de Dacunde, i a les nostres obligacions com a govern, i també un dels drets que com a ciutadans i ciutadanes hauem tuti, saber que en les nostres institucions. Aquesta era una conferència que la intenció del govern era poder-la incorporar, d'et en la tarda del 2019 ja n'érem ua, en aquest moment amb el síndic Boya, a Dacunde de 100 dies de govern. D'empús ja sabets tuti el que arriba en març del 2020, per tant, tuti els nostres plans n'eren pet polader, calec que adaptar-se a d'aquesta nova realitat. I en aquesta nova realitat, en una realitat que ens ha plantejat una legislatura força complexa, que haurem assajat de gestionar i de tirar endavant totes aquestes accions que haurem considerat que eren de besuny. Aquesta és una de les raons d'aquesta conferència a Vallacunde. M'està bé en ell, com ha dit el conseller, d'assajar de pedagogia i de metre en valor i d'institució, una màxima institució granesa,
valor de l'autogovern, un autogovern que els aranès i araneses hem definit al llarg de segles, que sense aquest treball i aquesta voluntat d'este, dels nostres avantpassats, no seríem avui així. Perquè d'aquí ho venguem, no? Venguem de la lluita, pendent, com a digui, pendent segles. No ho vau a classe d'història de la Val d'Aran. Simplement vull menció d'aquest passat, aquest passat que comença oficialment amb la cerimònia, tot i que ja venguem de força endarrer, amb aquest armari de sis claus, que hi ha el primer vestigi de la democràcia en la Val d'Aran. De primer del manifest, que era l'associació Estersús, a Miec a terme, davant de futur estatut d'autonomia, de primer estatut d'autonomia, en què davant també d'aquest Consell General Provisional que se creix, quines eren les reclamacions al Parlament Català davant les primeres eleccions en aquella cambra. D'aquí ho venguem, de més de 8 segles de lluita i de convenciment. En el passat mes ja hem celebrat els 30 anys d'autogovern, de recuperació de les nostres institucions històriques, per tant, de la màxima institució granesa, que hi ha el Consell General d'Aran. Avui el que pretenem és respondre a tres preguntes clau. La primera és per què autogovernem, per què de besuny era autogovern. La segona responeria a com s'exercís aquest autogovern. Entre finalitzar, responeríem a què ell en realitat autogovernasse. Te responé a per què autogovernasse. Primer hauríem de saber, no?, què vol dir realment el concepte d'autogovern. Els seus significats se comprèn bàsicament en la pràctica, en valor que ha com a instrument polític de primer ordre, de poder decidir com administramos com aquesta administració ens afecta des d'un punt de vista polític. Ja dic, no som que gestionem, sinó que decidim com volem. L'autogovern se basa en tres conceptes clau. El primer, com ho hem dit ara en inicis, era la defensa dels drets històrics, de la identitat i de l'autonomia, que en l'actual normativa, en l'actual legislació, ben definit per Estatut d'Autonomia, en son article 11, que com havia dit, que el poble aranès exercís el seu autogovern a través de l'Estatut, el Consell General, les institucions pròpies, i per tant, hi ha reconeixement que ja ha vingut treballant-se en l'anterior normativa, i que també s'actualitza en la llei d'Aran, en aquest cas de 2015, que sigui aquesta actualització de la primera llei d'Aran del 90, on també comprovam que era autonomia de la Val d'Aran i de naturalesa política, en un sonquer administrativa. El dosau punt en què se basa era autogovern i en la identitat, era identitat pròpia que també és inclusiva, i així hi ha un paper essencial era llengua. Era llengua, era cultura. Sense llengua i sense cultura no hi hauria institució. I per tant, aquí ho és important, jo sí rebrem viva la frase de Castelao que dit «Ainda somos galegos de por obra e gracia do idioma». Encara hem gallecs i per obra e gràcia de l'idioma. I a dir de Iacro que ens dà aquesta identitat pròpia. Més en tu cas, era identitat pròpia a totes una sèrie de variants. Els arraïcs ens destaquen a la terra, als orígens, a la llengua, a la cultura, més també els nostres arraïcs ens interconnecten amb d'altres arraïcs. Per tant, en el que creiem hi ha una identitat col·lectiva, en una identitat que en diem concèntrica, on era cada un a la seva, i per tant el que se defen és la convivència de totes les identitats des de la defensa de la pròpia. El tresau punt en què se basa era l'autonomia política i la gestió des de la proximitat. I així venguem de viure dos anys on això s'ha demostrat d'una manera, pensi, que evidenta. Era de poder haver competències pròpies en matèria de sanitat. Ens ha permetut que pendent aquests dos anys hàgim pogut prendre decisions, hàgim pogut gestionar-nos i hàgim pogut avançar-nos a una situació imprevista que ens ha metut a totes les administracions i a la societat en general contra les cordes, ens ha permetut també no deixar a darrers en darrer. Era dius, ah, la pregunta,
ara que volem respondre a ell com a exercís aquest autogovern. El autogovern, tant nosaltres hi ha dos eixos fonamentals que lo conformen, que conformen aquest exercici de l'autogovern. Era atenció a les persones, és a dir, de plaçar les persones en centre de les polítiques i dels accions, era consolidació de les majors quotes d'autogovern possibles, precisament entre que era atenció a les persones de manera directa sigui possible. I com se traslada, com s'exercís aquest autogovern doncs, en accions. I ara us passaré a explicar-vos de la manera més breu, concisa, que siga capable, quin és el resum de les accions que pendent aquesta legislatura s'han enviat a terme des de la màxima institució en els diversos airaus que el Consell General gestiona. Començam, com no podia estar d'altra manera, amb salut i benestar. Sabeu que la competència de salut i atenció social suposa en aquests moments el 50% del pressupost del Consell General d'Aran. Després parlarem en un moment de finançament, que veigats un xinyau és donades. La Covid ens ha impulsat, ens ha obligat a reinventar-nos i també a improvisar. En el Val d'Aran, malerosament, ho hem perdut a 21 persones. En aquests moments hi ha 4.354 persones diagnosticades que han passat la malaltia. Sabeu que ara ja aquestes donades són possiblement força més perquè els criteris d'identificació dels contagiats han anat canviant. Per tant, ho hem gestionat dificultats i ho hem gestionat incertesa. Jo així no pogué, hi ha altra causa que no pugui seguir sense, en primer lloc, agrair nouament el treball de tots els professionals sanitaris essencials que pendent aquests dos anys, més sustut en aquelles onades, la primera era Quatau, era Sisau, que són els que més ens han afectat, han dat tot acro que era en sues mas, que tota la resta de la societat poguéssim seguint en un xinyau de vida normal, sei que acro era possible. En resum d'accions que heu emet respecte a Covid, n'hi ha tota la sèrie, us pugui parlar de la recerca de material de protecció. Pugui dir, ja et digui amb orgull, que a cap sanitari o sanitària aranès li ha mancat un solet equip de protecció. I això ha estat possible perquè ho hem butjat seu a terra a trobar totes aquelles masquetes, totes aquelles EPIs que eren de besuny, sigui en la Val d'Aran, sigui d'hora de la Val d'Aran. Cau arreglar-hi així també, per exemple, el govern de la Rioja, en aquest moment en què ens facilitem tota la sèrie de material que els nostres sanitaris haguessin equips de protecció. També s'instal·lec un boletín d'informació diària, a Maitín i Atse, a través dels hilats socials, ho érem així, ara UME, que realitzem l'abús de desinfecció en la residència de gent gran, en l'hospital. Se crea que un equip de voluntariat de 130 persones que el que genera portar aliments i medicaments a aquelles persones que eren isolades en casa seva. Artenyera un equip de proves PCR d'urgència en la Val d'Aran. Veig que era notícia del Segre. Arriba aquí un moment en què el laboratori de l'Arnau, que és el nostre laboratori de referència, era col·lapsat i, per tant, podíem tardar una setmana en conèixer resultats de proves PCR amb el que acro podia comportar. Se realitzava una reorganització interna de l'hospital entre crear un equip Covid de manera transversal que permetés doncs, que la resta de servicis seguissin funcionant i que un equip específic es dediqués a tots els treballs de rastreig i de diagnosi de la Covid. Seren tests serològics, els professionals sanitaris i també el professorat, els mestres, pendent l'inici de curs 2020-2021. S'ha fet la coordinació de tots els casos que han aparegut en les escoles de la Val d'Aran, s'ha coordinat la vacunació en Aran, s'incrementaran les ajudes socials de 19.000 euros que s'autregeren en 2019, passarem a 62.000 en 2020, i també hem hagut un contacte constant, coordinat amb el sector empresarial aranès, en aquest cas amb el gremi d'hostaleria, era empresa Baqueira Beretta, coordinar tot el que avui era referència amb els casos Covid que podien aparèixer ja en el moment en què era estació, era hostaleria, restauració, començaren a treballar. Però més enllà de Covid, també hem assajat d'avançar en d'altres àmbits, i així, doncs ho hem pogut, gràcies a un ajut de la Diputació de Lleida, artenyer un nou aparell TAC, també la instal·lació d'una caldera de biomassa en l'Hospital Val d'Aran, que ens permetrà un estalvi energètic valorat entre 80 i 100.000 euros a Aran.
Hi ha una cobertura de transport que no havíem, que era ja força obsoleta, també gràcies a un ajut de la Diputació de Lleida. En aquest moment ja en tràmit hi ha una nova marquesina tant a l'airau d'urgències, a l'entrada a l'airau d'urgències, que sabeu que en aquest moment hi ha entrada molt descoberta. I després la darrera fase de l'obra de nou quiròfan que demoram que al llarg d'aquest any pugui estar finalitzada. En l'airau social, això he de dir que ell t'ajuda i hi ha gran satisfacció, hi ha un orgull poder parlar d'això. Ho hem impulsat per primer cop el primer servici d'atenció en entorn domiciliari de la Vall d'Aran. Aquest servici d'obrir un nou paradigma en el nostre territori, perquè en primer lloc era l'únic territori de Catalunya que no comptava amb aquest servici. El que pretén ell que quan cau carrers hagi de besunyar el sistema li doni el suport que li cau. Per què vol dir? Doncs persones en situacions de dependència, persones fràgils o vulnerables. Parlem de gent grana, i ha dit un dels objectius també, que la nostra gent grana puguem vellir en casa seva el màxim temps possible. A més, no som que gent grana, parlem també d'infància en risc, parlem de famílies monoparentals, parlem de famílies sense suport, sense hilat de suport, que hagin de besuint doncs, atenció a seus fills, etc. Doncs aquest servici he creat tant això, ell universal és gratuït, i doncs, dideu-vos que se metec en marxa el dia 2, se no rebrem 21 dius d'abril, en aquest moment amb 9 persones, en aquest moment, un mes i mig d'empiu, ja comptem amb 16 usatgers d'aquest servici, el qual vol dir que la demoràvem, que era un servici de besuny. Adelà de tot això, un dels motius pels que meterem en marxa aquest servici era també de resoldre situació creada en la que ja us coneixeu de la residència de Sant Joan de l'Est, una residència que sigui projectada en anterior legislatura, residència de gent grana, que en un primer moment havia un projecte inicial de 45 places que després hem de poder complir amb les exigències de les places concertades que finança el Departament de Benestar i Família de la Generalitat s'augmentava en que hi ha 60 places. El problema d'aquesta residència és que se va estic sense un estudi de viabilitat tècnica, ni un estudi de viabilitat econòmica, tampoc hi havia partida pressupostària, tant equipament net en mobiliari, ni tampoc era definit el model de gestió que havia de gerir aquella residència, que havia d'estar un model, com veuràs, més a prop de concertat que de públic. El cost de la construcció sigui de 2.414.000 euros que siguin finançats íntegrament pel Consell General d'Aran. En aquest sens, en juny de 2019, el govern actual encomanava un estudi de viabilitat econòmica per saber com es podia gestionar aquesta residència, a quin cost hi havia. S'estudiaren des d'avui escenaris diferents i cap d'ells d'avui hi ha un resultat econòmic positiu. Què vol dir d'acro? Vedeig així, en resum, aquesta informació és pública, qui se vol que la vulgui demanar la pot avui. Escenaris de gestió directa per part del Consell o escenaris de gestió indirecta, ja diré, de la meva licitació, comptant si hi ha centre de dia o no hi ha centre de dia, i vedets que tots els supòsits donen valors de pèrdues negatives. Davant d'aquesta situació, què és el que estem en aquests moments? Doncs és una punt de gesta i una sèrie de línies d'ajuts europeus. Així vedets, en xinyau, per què se pren aquesta decisió. Ja diré, havíem un dèficit estructural, et sabem, en nombre de places de residència, més no en centre de dia. Segons era OMS, respecte al nombre de places de residència per cada 100 habitants majors de 65, la Vall d'Aran presenta un ràtio de 3,1 quan el valor aconsellat és de 5. Per tant, això què suposa? Que havíem un besuny de 72 places, que de més 44 existents en aquests moments daria aquest dèficit teòric de places de residència de la gent gran a la Vall d'Aran i de 28. També sabem que dues de cada tres persones més grans de 75 anys no han cap expedient obert en els servicis socials d'atenció primària, per tant, no coneixem quines són les seves preferències a l'hora de com i on volen estar cuidats. I, després, per això que era la llista de demora, en aquests moments hi ha una llista oficiosa de 49 persones. En les darreres places vacantes al llarg d'aquests anys, en 2019 hi ha hagut 17 renúncies, en 2020 11 renúncies, en 2021 23 renúncies. Si tinguem en compte les donades de 2019, perquè 2020 i 2021 no les consideram
diguem-ne, reaus per a situació de pandèmia que viuíem, condam que hauem des de 100 renúncies, per tant, el dèficit teòric de 28 places se torna en un besuny teòric de 11 places. Per tant, hauem una residència de 65 places de 11 persones. Com vos diria, aquell que estem treballant en aquest moment a través de la línia d'ajuts europeus que hi ha a punt de ser convocada. Donc, és adaptar aquest edifici, per un costat, te mantia jo a part de residència assistida, perquè sabem que encara hi ha un senyal de dèficit, també veirem de mera implementació de Xaet en què un arribi a aquest número de places, i després també ampliar aquella cartera de servicis de mera atenció a la discapacitat, que és una de les assignatures pendents que hauríem en territori, i després d'en projectes de respir o d'en pis i tuteladi, per exemple, d'agujats i agujates joves que en aquest moment són en centres o en pis i tuteladi d'hora del territori. Per això que l'atenció a la discapacitat, simplement dir-vos, el Consell General d'Aran ha un conveni amb l'Associació de Discapacitats de la Val d'Aran de 100.000 euros en naus, a més que finança les activitats que hi ha. Ara, en aquests moments, els xavets tot hi ha un treball extraordinari i ara el que barrarem en breu era el reforç de personal en aquesta associació en tant que pugui dar servici com a acompanyament psicosocial als treballadors i treballadores del Centre Especial de Treball de Gureac, que sabets que era empresa de la Laguaria, que també hi ha un projecte d'inserció laboral. En què treballem en aquests moments en salut i benestar? Doncs, en primer lloc, en detectar quines persones hi ha de més ulls en la Val d'Aran, com aquesta ment, doncs també Big Data. N'hauràs sentit a parlar, més a Ibertat, que hi ha d'aquestes noves tendències, no? Més el que s'ajama a través d'això, en col·laboració de més ajuntaments, que ens faciliten les donades de padró, donades que no han implicació de responsabilitat. Saber quin hi ves unjant les persones de cada un dels pobles que de la Val d'Aran. També era integració, no?, del model de salut social que gestionam en la Val d'Aran. És un model únic. En la resta de territoris se gestionen de manera diferent el model sanitari i el model social. Així, quan una persona met un pen en sistema, no gest en qui ha que ja no ha de besuny cap dels instruments o dels ajuts que el sistema sanitari i social li pot ballar. Hauem finançament propi, hauem model propi, per tant, hauem tots els elements en ta consolidar, com a digui, aquest model. I per l'altre costat, completar la cartera de servicis que en aquests moments ballam. En primer lloc, també l'atenció primària de salut i social, acabar que era integració de la part social i la part de salut. També la cartera de salut mental, a darrere se li escapa que en aquests moments hi dilleu un dels servicis que més de besuny ha reforçar. I després també la cartera de salut pública, en aquest Consell General també a competències, més que evidentment, després d'aquesta pandèmia, a darrere se li escapa tampoc que hi de besuny també hi un reforç. El projecte de reforma de l'Hospital de la Val d'Aran, així ho és de la darrera visita del conseller Simón aquestes setmanes en darrer. Hem bastant avançat el compromís del Departament de Salut en col·laborar en aquesta reforma. L'Hospital de la Val d'Aran ha complit 35 anys, ha envellit ben més ha envellit, i per tant ha de besuny aquest darrer impuls en deplaçar-lo com a cau desprobleu anys. En definitiva, mete en valor als nostres professionals i al nostre sistema. Eta d'acord, en les darreres setmanes hauríem premenit aquest petit vídeo, que és un vídeo molt curtet, veig un de vosaltres i l'haurà vist en els hilats, i que ara us volem presentar.
Ben, doncs és demà aquest vídeo, com ho he vist. Gràcies. Torne a regrair el treball dels professionals que també se presteren a gravar aquest vídeo, en el son en dret de treball, a viatges no és fàcil, i també de tot i aquells usatgers i usatgeres que també se diren en el son temps era la seva imatge. Passam ara a Irau d'emergències. Així ho vedeix aquesta data, el 1 de gener de 2023, era gestió integral de les emergències era Val d'Aran, de Naval d'Aran serà etapa Consell General d'Aran. Això respon a l'acord institucional signat en 2019 entre la Generalitat de Catalunya i el Consell General d'Aran, per la qual se traspassa tota la gestió de les emergències, dels escandiments de hueca, els rescats de muntanya, la protecció civil, transport sanitari, que ja era traspassat, al Consell General d'Aran. Què ha calgut fer als alabets? Bastir el nou sistema, per un costat, i el viatge dinamitzar el dispositiu. Què vol dir de tot això? Un resum molt breu de totes les accions que s'han enviat a terme. Per primer cop en la història dels pompiers de la Val d'Aran, era aproximadament 3 mesos, si no rebrem l'IMAU, se signa el primer conveni col·lectiu de la història dels pompiers, en què ara no hi havia un conveni laboral en la Val d'Aran. Què ha fet aquest conveni? Doncs integrar a tots aquells col·lectius que operaven en les emergències del territori, encaixar el paper dels voluntaris, dels pompiers voluntaris, que han estat el pilar diferencial dels pompiers de la Val d'Aran, i d'altres, i la seguretat jurídica i laboral que en aquell moment no havien hagut. En tot cas, regular, un cas únic és singular, que no hi ha cap empresa de la meva cartera de servicis tan ampla com ara de pompiers de la Val d'Aran. S'han fet les convocatòries de personal, era regulació dels òrgans de govern, etcètera, etcètera. Eus més i calé presentar un contenciós contra la Generalitat de Catalunya per incompliment de l'acord institucional en acord que és referència al repartiment, al desplegament dels vehicles d'emergències, que era acord mercaue que s'hauria de, en temps de forma, de la mateixa manera que s'hagi de la resta de parcs de pompiers de Catalunya, i acord no sigui catau. Finalment, el Consell General d'Aran, després d'arribar a un acord amb el Departament d'Interior, per qual el Departament d'Interior ha fet una aportació extraordinària de 400.000 euros per a la compra d'un camió autobomba i d'un vehicle petit, doncs el Consell General ha retirat aquest contenciós. I després s'han fet diverses accions i projectes, obres de millora en els parcs de pompiers de l'ES i de Bossós a través d'un PUOS. Hem tirat endavant el Plan Estratègic de Gestió Sostenible de GUEC, amassat amb el Departament de Mia i Ambient. També l'objectiu, aquest és un pla també únic, també l'objectiu d'adaptar-nos al nou escenari que creixent de canvi climàtic i d'escalada dels incendis de nova generació. I després també hi ha tot un treball de regeneració de peixeus i de control de despoblacions arbòries. Aquest any, per primer cop, hem hagut un helicòpter de rescat d'en base en la Val d'Aran, de manera extraordinària, més de la voluntat del Consell, en acord treballam, i que aquest helicòpter se mantingui així pendent tot l'any, perquè després de la negativa també del Departament d'Interior que els nostres pompiers poguessin accedir als helicòpters de rescat de CEM i de pompiers per una qüestió de normativa, doncs ho hem pensat, de tot aquest estiu ha estat un gran avantatge comptar amb aquest helicòpter. I després, finalment, com hauràs vist en la premsa, ja s'ha metut en marxa aquesta sala de control que hi ha plaçada en Casau, que a partir de l'1 de gener també de 2023 recebrà totes aquelles trucades centralitzades des d'emergències en la Val d'Aran. Passam al Departament a l'Airau de Territori, Paisatge i Gestió Ambiental. Així també us heu emet un petit resum de 651 treballs i actuacions etes per a Brigada de Servicis de Consell. Més junts no solet vull destacar això, sent que aquest en d'altres ocasions et voleria repetir avui així, vull agrair-les a tu i eri. Et són treball pendent els més i més complicats d'aquesta pandèmia, perquè han estat a peu de canó en desinfeccions, portant materials, portant menjar. En definitiva, no era la seva obligació, no hi ha son treball, i a Canet, i a Canet de manera voluntària, pensi que també he de reconèixer. La gestió de residus.
no vos vau a dir de res que no sapigats. Ell un repte a resoldre i vull agrair també el treball de conseller Oriol Sala perquè realment el repte és gran. Quin és el plan de la gestió de residus? En aquest moment ens basem en una licitació ETA en 2014, una licitació en xunyau complexa, que no tingué en compte factors com ara estacionalitat, ni tampoc la gestió del reciclatge. Per tant, en aquest moment el que ho emet és començar a treballar en un nou model de recollida de l'ordres en la Val d'Aran, que haurà de meter-se en marxa d'ací un any caucarrenc. I aquí us ja vos avanci que hi haurà un procés de participació ciutadana també perquè la gent pugui opinar si és com a bé la remassada de l'ordres, però no són que la remassada de l'ordres sent una gestió dels residus amb aquesta visió, no? Des d'aquest ODS que ens marquen en què hi ha 2030. Ho hem metut en marxa accions de remassada de cartó de porta a porta de cartó en els grans productors. Hi ha qüestions que cal tenir en compte, era la pujada de costi de Tarcumé, de Pallar Jussà, on portam la resta. També besuny de consciència amb estudi de si és besuny de reciclar, això és força important. I també diré-vos que en aquest moment ja ho hem començat a estudiar en aquest nou model el emplec de la matèria orgànica en TAE biogàs. I això que ve amb aquesta d'alta diapositiva en què us parlaré un moment de la transició energètica que hi ha dels projectes que hi ha a terme. Per un costat, també la gestió forestal, l'extracció de biomassa dels boscos de la Val d'Aran, en col·laboració amb més ajuntaments, i aquí ho siguem en els seus mans, perquè els boscos són propietat dels municipis i, per tant, sense això, autorització, això no serà possible. Més hi ha dos objectius. El primer és la pròpia gestió forestal i, per tant, enfrontar-nos a aquest canvi climàtic i a aquest risc d'incendis d'una manera coherent. I, en plus, començar a pensar en aquest model de transició i de descarbonització en la Val d'Aran. En la Val d'Aran, les energies renovables han un encaix diferent que en d'altres territoris. És a dir, quan parlem d'energia solar o d'energia eòlica, et són encaix il·limitat. L'eòlica ja no és viable, era solar, doncs calaria plantejar en llocs molt puntuals. Avui era justa, avui era aigua. En aquest cas també avui era geotèrmia, que també ho hem començat a treballar a massa de l'Institut Geològic de Catalunya. També un projecte pilot d'un district heating de l'Ajuntament de Viella, en Tavallà-Cahuatge, a l'Institut d'Aran, a l'Escola Garuna i al Palai de Geu, hi ha un edifici de vivenda privada i d'enfius també amb el treball que els ajuntaments comencen a anar canalitzant. Era aquesta possibilitat d'haver un cauatge sense peada o amb menys peada de carboni. El suport a la ramaderia. A darrere se li escapa que hagués un sector essencial. I essencial com a garant del paisatge, més també i essencial per això que és ara diversificació econòmica. Què hem des del Consell Tadal i Suport? Doncs en Guana ho hem començat, un projecte pilot de cobertura a l'hora, que hi ha cobertura per l'hilat de ràdio, entra a través dels culiers de bestiar, de treball també de hub d'innovació del Consell General d'Aran, doncs monitoritzar a tot aquest bestiar, a saber en tot moment en quin lloc se troben i quin et són estat, i una monitorització també que més enllà dels collers de bestiar amb aquestes antenes de ràdio ens permet donar cobertura a llocs on no n'hi ha i per tant entrar en control de riscos naturals. Paral·lelament també haurem la oportunitat d'amassar-nos amb el secretari d'Estat de Medi Ambient i el que ho hem concretat i li ho hem presentat un projecte que contempla la convivència entre la ramaderia és gran i carnívors, entre la millora de la convivència i que ens ha de permetre accedir a les línies d'ajut del Ministeri de Transició Ecològica, el repte demogràfic, de la fauna salvatge, de l'impuls de la bioeconomia. En això sí que vull agrair també el suport i la col·laboració del secretari general del repte demogràfic, perquè aquest projecte el que suposarà és una injecció econòmica precisament de seguida amb aquestes accions de suport als nostres ramaders. Paral·lelament, des del Consell General d'Aran s'han mien a terme diverses accions. Per un costat,
a través de 173.000 euros que corresponen al traspàs de fauna salvatge per part de la Generalitat, a mi a terme l'agrupació de ramats cada estiu entre protegir les derus, se contracten els pastors, s'indemnitza tot el bestiar desaparegut. I paral·lelament, aquest any també hem començat a meter en marxa un projecte pilot d'un cas mastís que de moment sembla funcionar molt bé. A mode d'exemple, vos diré que en la província d'Osca, era Diputació d'Osca, en aquests moments comença a contractar a pastors de quasi en els que els pastors habituals han vera baixa o ve problema. I a dir, en aquests moments era Val d'Aran, ell era la institució, el Consell General d'Aran, ell era la institució que més suport està ballant els seus ramaders si estic deuant de la fauna salvatge. També hem tot un treball de suport administratiu, gestionar i tramitar més ajuts de la PAC. Així vedets els números de 2020, en aquest moment s'estan pagant els de 2021, a Val d'Aran hi ha 780.000 euros en 2020 que han estat repartits entre 62 sol·licitants. També gestionar i tramitar més ajuts líder. I paral·lelament, avui hem un conveni amb les tres associacions de bestiar, d'ovin, de cabrium i de quin, de 15.000 euros cada un, és incentius d'eires ramaderes que se repartissen cada any, amb la qual el total d'ajudes en l'any 2020, entre els que arriben d'Europa, els que balla el Consell General d'Aran, ha estat d'1.146.000 euros. Paral·lelament, en aquest moment, treballem en dues causes. Avui s'ha reunit per primer cop una taula de treball tècnic entre el Consell General d'Aran, representat per conseller Bruna, els tècnics del departament, els presidents d'aquestes associacions, hem d'anar avançant en aquests besunys, en aquesta visió que han de la gestió de la ramaderia. En les properes setmanes també constituirà meva taula a massa també de representants sindicals i de les federacions de ramaders, en que es debate si és quin model de ramaderia volem en tot país. Passam ràpidament a l'airau d'innovació. Així ho rebrem barats, pendent els mesos de confinament, se mete en funcionament el procés de participació en Aran Acció 2030, que el que vingui a este i un debat d'obert amb la ciutadania, entre consensuar i parlar sobre quin era el model besunys que calia de desenvolupament econòmic i quin eren els besunys que la ciutadania considerava que calia abordar en el castre econòmic laboral. D'aquestes amassades, en aixec EPIC, i el hub d'innovació rural de la Val d'Aran, i així és, en aquests moments, la premissa d'aquest hub, i que la innovació i clau de dinamitzar i diversificar l'economia del territori. També hi ha un element que retia el talent que marxa a estudiar d'hora i que després no torna en el territori. Així ho veig la imatge de l'espaci coworking que s'inaugurarà en les properes setmanes i que pretén seguir amb aquest acompanyament a emprenedors. I també treballem en impuls, com ho heu vist, de projectes públics, com aquest projecte derivat d'hora, un projecte de l'escola de rescats de muntanya, impulsat també per grup de rescat de muntanya dels pompiers de la Val d'Aran. I ja avui vos anunci que havíem de signar un conveni amb el Ministeri de Transició Ecològica, repte demogràfic de desenvolupament hub d'innovació, que és el primer que s'ha fet en territori i que se replica en d'altres territoris. Un conveni que signam també a massa amb la Diputació de Lleida i la Diputació de Huesca, per qual, i així torni a regrair al secretari general, el Consell General d'Aran rebrà 100.000 euros anuals per desenvolupar aquest tipus de projectes tecnològics. I finalment, l'acord que signarem amb Mobile World Capital de mes passat i amb Arantec, la nostra start-up de referència, hem d'assegurar la connexió satelital en aquelles zones remotes de muntanya on n'hi ha. Enguany comença un projecte pilot en Artiga de Link i la idea és anar desplegant aquesta connexió satelital que ens ha de permetre avui accés a la connexió. I avui venguem de presentar, així ho mateix, aquest matí, amb el vicepresident de la Generalitat, l'airau 5G en Val d'Aran, que hi ha impulsat per a la Generalitat de Catalunya i que ha d'anar en aquest sens, en què Val d'Aran també sigui un laboratori on experimentar amb aquesta tecnologia. I finalment, en l'airau d'innovació no podria mancar parlar del centre de la UEG i de la Val d'Aran, que hi ha un centre punter amb referència a nivell internacional. Aquest mes i en darrer presentàvem
A esta nova web, on hi ha tota la informació sobre els riscos naturals en 7 llengües, entre elles d'un que és aranès. I parlant de llengua, arribam a l'eix, repetir, que vertebrador de la nostra autonomia. Ja vos he dit, la llengua i el que ens ara resum d'aquest, ara institució, i ja crec que ens diferencia, més en aquest moment, el que cal dir de també és que la llengua se morís. I ara a l'aranès no li queden massa anys de vida. I crec que té un repte que hem d'enfrontar, i hem d'enfrontar com a governs, hem d'enfrontar com a administracions, però també hem d'enfrontar com a societat, que estem en aquest moment des del Consell General d'Aran en aquest airau. Això. Em soquem. Benvingut. Et men nome és Sia, un servici d'intel·ligència aranesa. Resolveré qual se vol dubte si usarà llengua o cultura aranesa. Per què carai me das opcions, eh, Núria? Desdisten d'aquestes paraules. Quin pacient aquí aquesta jornada, eh? Volia examinar, senyor. Se pot saber què te passa? Ha estat horrible. Gràcies, Sia. Quin és son problema? Em soquem. Em soquem i la primera sèrie de televisió en aranès, eta amb actors de territori, que i fruit de l'acord amb Lleida Televisió, a través d'un conveni en què el Consell General d'Aran aporta 60.000 euros d'Aran i adelà d'aquesta sèrie, doncs hi ha totes aquestes connexions que vedets també en aquest canal de televisió. També ho hem creat el primer aïllat social en aranès, que s'ha dit en aranès, on de manera diària apareixen inputs respecte de la llengua, normativa, reperveris, etc. I finalment també, més en darrer, crearem el Consell Consultatiu de l'Aranès, que és el que és un òrgan d'assessorament i consulta en matèria de política i planificació lingüístiques, que ha com a objectiu és impulsar la vitalitat de l'aranès, avaliar criteris tècnics i lingüístics de totes aquelles accions que s'esquen a nivell de promoció, normalització i difusió, és conden d'amb, com a digui, d'amb el rigor lingüístic de besuny et Consell Consultatiu i format per persones de reconeixut prestigi i de trajectòria, catedràtics de la Universitat de Lleida, de Girona, de la Sorbona de París, responsables de l'Ofici Públic de la Llengua Occitana, professors d'aranès. Per tant, hem força contents i orgullosos de comptar amb tot ieri perquè ens assegura que es manté aquest rigor que tant a de besuny era la nostra llengua. En què treballem actualment? En primer lloc, a finals d'any podrem presentar per primer cop la primera web íntegrament sus l'aranès, en aranès, on hi veurà volcadi tots els continguts, recursos, etc., que hi hagi sus la llengua i on també se podran començar a digitalitzar tot el que és referència a l'aprenedissatge d'escrits d'aranès d'adults, etc. Treballem en aquests moments en un projecte europeu amb el Congrés, que sabeu que hi ha el màxim òrgan de representació de la llengua occitana en França, que cunde amb el màxim reconeixement també de l'estat francès. En una campanya de promoció i normalització en les darreres setmanes, com sabeu, ja ho hem declarat, eren Sant d'Aran en ONU, el reconeixement de poeta canejanès que és a costat de Condó i un dels nostres referents en matèria de llengua. Per això que a la cultura, molt breument, sabeu, gestionar més airaus de museus, de patrimoni, propi arxiu general. En l'airau de museus, sabeu, és un dels airaus més actius que hem en Consell, sense perjudici de tots els autis, més sabeu, a mi en a terme un patac d'exposicions i de treballs. També en l'airau de patrimoni, obres de rehabilitació, en aquest cas, podeu veure així, campanar de Bussós, campanar de Salardú, en aquests moments hem entrat de realitzar la rehabilitació de l'església de Sant Joan d'Arties, que es devirà també a la sala d'exposicions permanenta. Així també un dels reptes que hem en aquest airau és reconduir la situació de desprotecció dels béns culturals d'interès local i interès nacional, en d'aquell era incubació d'aquella protecció de 8 glèisies, 39 conjunts de casc històrics de casc urbà i 3 monuments històrico-artístics. Per tant, treballam en recuperar aquestes declaracions a massa amb la Direcció General de Patrimoni per això que els vecins i també en cercar d'altres figures urbanístiques que ens asseguren aquesta protecció. I per això que l'Arxiu General d'Aran
Un dels reptes que vam en aquests moments és el trasllat d'aquest arxiu, que ja s'ha quedat petit. En aquest sens també vos pugui anunciar que en les properes setmanes rebrem la visita de representants del Departament de Cultura de la Generalitat, d'empús de la reclamació insistenta del Consell General d'Aran, en tant que se bastisca d'un cop en tatut i un centre cultural en la Val d'Aran. La Val d'Aran era l'única comarca de Catalunya que no compta amb un centre cultural, i un centre cultural que també hauria d'acollir aquest arxiu general. Ràpidament passam a l'airau de promoció econòmica. El plan de sostenibilitat turística, que és un plan finançat a 3 anys amb 2.000.000 d'euros pel Ministeri de Turisme, per la Generalitat i la meva aportació del Consell General d'Aran, sigue trigat entre 154 projectes, se'n trigueren 25, un d'ells sigue cagués, amb l'objectiu de modernitzar la nostra destinació com una destinació verda i sostenible. Hi ha diverses accions, en mi natural, accés a mi natural, mobilitat, bicicleta de muntanya, creació d'itineraris, etc. Tot això també ho argumentau que era de la gestió d'aquest temps. També hem metut en marxa el primer pla de dinamització econòmica i comercial, el primer pla d'aquest tipus que hi ha en territori, que pretén desenvolupar el comerç local en el nostre territori. Un dels projectes que hi ha en aquests moments en tràmit és el camí ciclable Transgaruna, un projecte que ve de la legislatura anterior, un projecte transfronterer amb França. Ha patit un retard considerable perquè ha calgut una sèrie de tràmits que no eren ètics, tant amb els propietaris privats de finques com amb les autoritats reguladores de les permisos de Besuny, i després aquesta pujada de preus i de materials que tu t'hi coneixes, que ha complicat les licitacions, més demorant que ara a fin d'aquest any sigui acabat. Serà un camí ciclable que amasse Viella d'en Tolosa, per tant, ell serà també un producte turístic de primer ordre. Hem lançat una línia d'ajuts en el sector econòmic aranès de 200.000 euros a tot aquest sector, els sectors afectats per restriccions Covid. S'han publicat diversos reculls d'ajudes i subvencions, està amassada tota la documentació que gestia. S'ha tornat a impulsar el Consell Econòmic i Social com un òrgan de debat entre els estaments que formen el nostre sistema econòmic. Per això que era ensenyament, el Consell General d'Aran no ha competències en aquest airau, més enllà de la gestió dels menjadors i transport escolar. Més avui hem artenyut que de manera definitiva les proves d'accés a la universitat s'esquen ja quedant en a Val d'Aran. Per tant, els nostres mainatges i mainades no s'hauran de desplaçar en tal Lleida. S'ha reclamat el mapa escolar en tant que se complisca, crec que dins de la llei d'Aran, que era Val d'Aran, sigui una zona educativa pròpia. S'han mien a terme convenis amb les associacions de famílies, de pares i mares, i amb les escoles, de finançament dels menjadors i dels ordenadors. I avui també pugui anunciar-vos que aquests dies en darrer hem acordat amb els representants de centres educatius crear la taula de l'ensenyament de la Val d'Aran també com un òrgan de participació i debat en tant que es parla de quin model educatiu volem en la Val d'Aran amb aquesta visió d'escola aranesa que ja porta més de 35 anys de vida. Per això que l'airau de l'esport, a darrere se li escapa que hi ha un airau essencial, més, curiosament, el Consell General d'Aran no ha desenvolupat aquesta competència, no l'ha transferida més que en paper, per tant, no compta amb un departament estructurat. Tot i això, gestiona el centre de tecnificació esportiva. A mi, amb a terme, patrocini d'esportistes aranès i a través de contractes de patrocini a tot i aquell que han els resultats determinats. Per tant, en aquests moments, si una o etsa quatre, em sembla que em falta un. Àlex Puente, Maria Iglesias, Marta Cester, Aymar Navarro, i penso que em manca qualcun que s'ha fet ara amb el Free Ride, avui amb Abel Moga, i qualcun més que en augment subvencionant. Hi ha col·laboracions amb els clubs esportius, la col·laboració amb els esdeveniments i proves esportives. I avui, que també sigui el president de la Refedi, també pugui anunciar que hem començat els treballs a massa de les federacions, de la Federació Espanyola, la Federació Catalana, el Consell Superior de Deportes, en tant que la Val d'Aran acolle de manera definitiva un centre de nou rendiment d'esports de neu, cosa que pensam que hi també un dels besunys que ens pot ajudar a potenciar els nostres propis esportistes en un suposat horitzó olímpic 1, més en tot cas pensam un element força de besuny. De Jocs Olímpics no em vau a parlar gaire. Sabeu que el Consell General d'Aran ja ha apostat des de primer moment, siguem la primera institució en donar suport a la candidatura i seguim creient
Més en tot cas, sí que mos cau lamentar era excés de manipulació i d'interès i personals i partidistes, això és tot lamentar, era utilització política de Caucarrenc, que aquest territori és essencial. Més en tot cas, hem ara de mirar de veure com van evolucionant els aconteixements. Reserva de la Biosfera. En passat mes de març se presenté que la candidatura de la Val d'Aran a la Reserva de la Biosfera. Enguany, ho hem de saber, s'hagués comitat espanyol de programa Home Biosfera, doncs remet o no aquesta candidatura a la UNESCO. El treball de realització d'aquesta candidatura ha comptat amb un important suport d'administracions públiques i d'empreses de territori. El que pretén és prebutjar i reconèixer emet en valor, no? Crec que potencia les particularitats del nostre territori. Pretén una organització més sostenible i d'acord amb el territori. Este és un laboratori viu que ajuda a definir un nou model territorial on emet en valor els valors doncs, singulars del nostre territori, com la llengua, la cultura, les institucions, etc. Era agenda urbana de la Val d'Aran. Era agenda urbana de la Val d'Aran, lo que volem que sigui és instrument en afrontar els reptes del país. I així n'hem dos de molt importants. El repte de la vivenda. En aquest moment us podem dir que el Consell General d'Aran treballa de la mà acompanyada per la Generalitat en plan de vivenda de la Val d'Aran. Cau rebre en va que, com ha dit l'article 137 de l'Estatut de Catalunya, la competència exclusiva en matèria de vivenda i de la Generalitat. Ja et digui perquè els ajuntaments aranesis són en disposició de cedir terrenys, en són, més solet i no poden. El Consell General d'Aran no ha competències, les bo, però no les ha. Hi ha de besuny recursi perquè en aquest moment rep a tur de 12.000 euros anuals de polítiques d'habitatge. A sota ve a que vei, amb la regulació dels habitatges turístics en a Val d'Aran, i a crota ve implica els ajuntaments, i ajuntaments que ja han començat a dar un pas decidit en aguessens, més també cau que la normativa canvie, i per tant que se libere soler, i se és que un estudi de veritat i aposta decidida per a aguessa. Era un repte important, i et dirà mobilitat. Així ho, com ja anunciarem en un temps, haurem el compromís del secretari general d'Infraestructures de l'Estat de començar accions de millora en el Nacional 230. Per tant, aquí ho torno a agrair al secretari general i la seva col·laboració. I haurem mantingut el compromís també del secretari general de Territori de la Generalitat en iniciar els treballs de l'agenda de mobilitat de la Val d'Aran. Començar per la millora de la C-28, més no són que acro, sinó començar també a definir aquest model de mobilitat sostenible que el nostre territori també ha de besuny. I finalment, en repàs d'aquestes accions, parlàvem de desenvolupament institucional. Pendent el darrer any i mig, ho hem mantingut amassades periòdiques de més presidències dels Consells Comarcals de Pirineu, perquè més enllà que Ibertat, el Consell General d'Aran, és una institució pròpia i diferenciada dels Consells Comarcals, no se mos escapa que en força qüestions haurem els mateixos reptes. Haurem els mateixos reptes de fixar professionals sanitaris, haurem els mateixos reptes de gestionar territori. Per tant, aquestes amassades serveixen també en comú d'impulsar polítiques comunes i cercar recursos de manera conjunta en tant i a terme les diverses accions, perquè hem començat a dir que el futur serà enilat o no serà. Paral·lelament a nivell institucional, s'ha metut en marxa la ponència mixta de traspassi de la Generalitat entre treballar el desenvolupament de la Llei d'Aran. En aquest moment haurem dit traspassi a revisar, per un costat de llengua i cultura que no se modifica des de l'any 92, i per altre, el traspàs en atenció social, que tot i que la llei molt ho reconeix, no hi ha cap conveni de traspàs, i per tant, en aquest moment funcionem exactament igual que jo, que qualsevol comarca vesia, inclús amb una cartera de servicis menor que qualsevol comarca vesia. Per allà, al teu costat, la Comissió Bilateral, que, com sabeu, és l'òrgan de relació directa amb el govern de la Generalitat i que s'hi usa massec el passat mes d'octubre en Barcelona. De la mateixa manera, ho hem reactivat, les compareixences en naus en Parlament,
era la primera, sí, que era de síndic Boya en 2020, a dins de la Llei d'Aran, i un cop aran, si hi haurà un debat sobre la situació de la Val d'Aran en el Parlament de Catalunya. I finalment també ho hem recuperat i reactivat era oficina d'Aran en Parlament, gràcies també a l'impuls de la Secretaria General que l'ha metut just et son organigrama i per tant a Cromos permet este a cas de tot i aquells tràmits parlamentaris que se realitzen en Parlament i que afecten a la Val d'Aran en ta poder evale per un costat la nostra singularitat l'aplicació de la Llei d'Aran i per altre, evidentment, este connectadi amb el que passa en la cambra catalana. I abans, de seguida, amb el darrer bloc d'aquesta xerrada, si ho ets es visites als Terços, que començarem a era de tardor passada, aquestes setmanes tornem a elles, s'hagin d'este, en primer lloc, contacte directe amb els ajuntaments, però també hi ha oportunitat que qualsevol ciutadà o ciutadana que vulgui se pugui amassar de mera síndica o de més consellers de govern, més enllà, evidentment, des cites personalitzades que puguen demanar. Edem pius en airau de transparència, s'hagin de publicar setmanalment totes aquelles amassades destacades que s'havien a terme i l'agenda de la síndica i publicada regularment cada setmana. I com ha dit abans de abans de seguir, sí que voleria també un agraïment força especial a tots els professionals del Consell General d'Aran, de tots aquests àmbits encastres, perquè és evident que és càrregues electes i hem un temps de pues, marxar més de treball dels professionals i en definitiva que mantenc era institució avui també extensiva extensiu aquest agraïment als consellers de govern i a tot el plen de Consell aquest treball i compromís que pendent tot aquest temps han amiat a terme. I finalment vam assajar de respondre la pregunta de què ell autogovernasse. I segurament no calaria respondre d'empius de tot aquest intens bloc que ho hem vist. Autogovernasse ja crec que ho ets vist. Ell poder decidir si és acro que volem tan nostre territori i en definitiva ja està útil a les persones. Tot un cau instruments per garantir i consolidar aquest autogovern que, com ho hem dit, ha autonomia eminentament política, ha un caràcter polític, és a dir, d'aquella capacitat que hem de configurar la nostra vida pública en un marc jurídic propi. Hi ha tres elements claus de l'autonomia política. La personalitat jurídica pròpia, que l'hauem, les institucions de govern, que també les hauem, i l'autonomia de la gestió dels interessos propis. Però que ell de besu intertenya tot això, per un costat, el desplegament competencial, que en aquests moments no hi és, un finançament correcte, que en aquests moments tampoc hi és, i jo a la lleialtat a respecte institucionals que hi ha unes tones, i això vos ho expliqui ara. Per això que el desplegament competencial ens basam en la Llei de Règim Especial del 90, que després se modifica en 2015. En aquests moments, el desplegament efectiu de la Llei d'Aran no arriba al 30%. Això vol dir que si de paper haguem la competència, en la pràctica no l'haguem. Per tant, ens gestionam amb partides eminentment finalistes i multicops depenent de d'altres administracions superiors. I per altre costat, la Llei de l'Aranès de 2010, que senzillament no s'ha desplegat, ni tampoc hi ha hagut cap memòria econòmica, el que porta ja que d'en plus de 12 anys aquesta llei ja sigui desfassada i obsoleta, i sigui de besuny replantejada. Respecte al seu punt de finançament, vau assajar d'este breu i concisa, perquè hi ha un xinyau complex. En aquests moments, el pressupost del Consell General d'Aran 2022 ha estat de 35.910.000 euros, dels quals 17.226.000 van directament a l'airau sanitari i social. És a dir, el 50% del pressupost del Consell General d'Aran se destina a la sanitat i a l'airau social. A la Val d'Aran hi ha hagut tres sistemes de finançament diferenciats. Els dos primers eren molt similars entre ells, es responien a la lògica que per un costat, més enllà de dotar-nos els junts finalistes de gestionar aquelles competències que se mos traspassaven, preveguien una compensació per a manca d'inversions que no eren previstes en els propis traspassos i que ens mantenien en una situació de precarietat respecte a les inversions de la Generalitat. Vos he metut l'exemple del centre cultural, responeria d'això. D'aquests models, d'aquests dos primers models, quedaren pendents d'executar a tur de 6,8 milions d'euros que no han arribat a traspassar-se ja més tot aquest reclamat per tots els governs del Consell General d'Aran.
De 2011 a 2019 no hi ha hagut sistema de finançament, però hi ha decisió unilateral de la Generalitat. En 2012 s'acabec el sistema de finançament de mida retallada brutal que hauec de dotar el Consell General d'Aran de metjuns de contingència de la Generalitat. I d'aquí encara no ens ho hem recuperat. I finalment, l'actual sistema de finançament se signec en març de 2019 i mos dote per un costat d'aquests junts incondicionat, que són els sous que arriben d'executar les competències, i d'empús, en la seva clàusula número 2, dits textualment que condadarà en 2020 aquests fons de finançament incondicionat, incorpora una dotació adicional per compensar l'Aran pel desenvolupament de les polítiques pròpies, aquells 6,8 milions que no ho hem tornat a rebre. Aquesta dotació adicional, equivalent a l'1% del fons de finançament de l'any, es posarà a disposició de l'Aran en un període gradual de 4 anys. Què vol dir? Que de 2019 a 2023, cada any hauríem de rebre 570.000 euros més de l'actualització del traspassi. Què és el que ha passat? En 2020 rebrem aquests 570.000 euros. En 2021 la Generalitat prorroga aquests pressupostos. I en conèixer acro per a premsa, ens metem en contacte amb la Generalitat t'ha avisat que, evidentment, el pressupost de Murau era congelat i, per tant, no s'actualitzava, més que aquella dotació de 570 que tocau en 2021 era de besuny que arribés. No ho érem resposta. En aquella comissió bilateral de la que us parlau en mes d'octubre, s'hem dit que no se mos podrà pagar aquells 570.000 euros en 2021 per manca de recursos per part de la Generalitat. A condar d'aquí, el Consell General d'Aran, en un gest de lleialtat institucional, a que accepte, tostem que en 2022 arribés la partida de 570 de 2022, era de 2021. Era sorpresa arribat quan era proposta que se mos haet arribar i que rebem era de 2022, més era de 2021, en rebegam solet era meitat. A condar d'aquí, els problemes que ha hagut el Consell General d'Aran a barrar els pressupostos han estat majúsculs. Cal dir que estem parlant de 285.000 euros, que resulta també sorprenent que hi ha un govern com el de la Generalitat que parlant de 38.000 milions d'euros de pressupost no hagi liquiditat de finançar 280.000 euros al Consell General d'Aran. En tot cas, per això que era la inversió de la Generalitat en la Val d'Aran. Segons les donades del propi Departament d'Economia, la inversió territorialitzada de 2003 a 2020 en la Val d'Aran ha estat de menys 84%. El pressupost de la Generalitat de 2022 ha estat un 17% més que el 2020, 21 era prorrogat, i hi havia 38.000 milions. El doble de despesa pública que el 2020, més no hi ha hagut augment de despesa en la Val d'Aran. Si comparam la inversió amb d'altres territoris del Pirineu, així ho veus, era la línia més gruixuda de color verd, i la inversió de la Generalitat de 1982 a 2020 en milers d'euros, i després veus la comparativa amb els Pallars i la Cerdanya. Resulta evident que el nivell d'inversió en la Val d'Aran segueix estant en més baix. Hem en aquests moments pet darrer de la Terra Alta i de l'Urgell. Aquesta era la realitat. Per això que, per exemple, d'agregats més comparatives, el finançament de traspàs de salut, aquella transferència que arriba en Consell, en Aquerra, i la transferència que el Consell, el Servici Aranès de Benestar i Salut, i la diferència que assumís en augment el Consell General d'Aran. I ha dit que hi ha un dèficit d'atur entre 1 milió i 2 milions d'euros a Aran. Aquest dèficit és reconeixut pel Departament de Salut. En aquest treball hem, en aquests moments, davant d'aquella remodelació de l'Hospital de la Val d'Aran, de l'Hospital de Viella, en tant que, de vera manera, aquest dèficit pugui estar assumit pel propi departament en la remodelació d'aquest hospital. Si trobem la comparativa de finançament de la Generalitat en atenció social en euros per habitant entre la Ribagorça i els Pallars, vedets on ell era Val d'Aran. La Val d'Aran rep 43,4 euros per habitant, i han a Can de la Ribagorça, que en rep 105. Així també he de dir que el Consell General d'Aran ha d'haver una certa autocrítica en aquest sentit. En aquest àmbit, l'àmbit de l'atenció social ha estat un àmbit que no s'ha acabat de desplegar ja més. Per tant, d'altres territoris han avançat més que nosaltres, perquè nosaltres tampoc ho hem reclamat. Ara sí que aquesta mena, per tant, jo penso que en el proper mes podrem avançar en aquest àmbit. I també el finançament de llengua
i com vos he dit, ell era eix vertebrador del territori, rebem 100.000 euros aran i hi ha 38 milions d'aran tac català. Aquest és l'altre de reptes. El darrer punt, el tresau element d'aquesta autonomia política, era que vos diria de lleialtat i respecte institucional. És cert, ho hem anat a cotes de reconeixement, però és cert que hi ha un baix nivell de lleialtat i respecte institucional. En què me basi t'ha dit això? Doncs, per exemple, així una web una sèrie d'exemples. Les competències, el Consell General d'Aran ha competències en matèria d'escuts. Definir què són escuts. Donc, en 2010, la Generalitat presenta incontenciós en contra del Consell per precisament per definir aquell escut. En 2019, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya també presenta incontenciós de suprimir les llicències de pesca que autreja el Consell General d'Aran. L'incompliment de l'acord de finançament, vos l'acabi d'explicar, l'incompliment de l'acord institucional d'emergències que en aquest moment no hi resol, caucarrent que pot ser anecdòtic o no, la figura de la Sindicatura d'Aran no és regulada en cap tractament protocolari de TUC Catalunya. No existís. D'acord? El que ens diuen els experts és que en aquest moment parlaríem de que la Sindicatura d'Aran era la tercera o quarta autoritat de Catalunya, per una qüestió purament regulada. La llei de l'aranès, en aquests moments, que en 2016 hauria estat a nosaltres un balon d'oxigen important, el que ha suposat ell hauria de passar a compartir les competències en matèria de llengua amb la Generalitat de Catalunya, que porta anys exercint una mala praxis en aquest sentit. Certament, en aquests moments, les relacions han millorat, més de moment, a cop a poc s'ha traslladat en els concrets. El Consell General d'Aran he considerat com una administració local d'aquiu que vulguem reclamar i impulsar el reconeixement de l'Estat espanyol també del propi Consell General d'Aran, perquè el Consell General d'Aran no és una entitat local, és cau carrer més, no és un Consell Comarcal, amb tot el respecte als Consells Comarcals, me resulta evident amb tot això que vos hem explicat. I aquests són els reptes als que ens enfrontem. Precisament, des que cau seguir treballant a consolidar aquest govern. Certament he dit que no volia quedar més un que en la queixa, que ho hem d'autocrítica, possiblement al llarg dels anys no ho hem sabut explicar-nos, no ho hem sabut traslladar l'agència d'hora i la importància que hi ha en la màxima institució i hagués autogovern en tant nostre territori, més ara és moment de que això canvi. I què volem? Doncs per un costat, volem la millora de finançament, resulta evident, ho has vist els números, i per tant que se complisquen els acords. Volem el desplegament efectiu de l'autonomia d'Aran, i per tant, d'aquest reconeixement que ha fet Catalunya que sigui extensiu també a l'Estat espanyol. I podem seguir col·laborant i cooperant amb les institucions catalanes, espanyoles i europees, perquè repetis que ja hem convençut de que aquest futur ho hi ha anilat i col·laboratiu on ho serà. I de què volem tot això? Doncs bàsicament també hi ha la gestió des de la proximitat, que ho hem dit al començament, sense tot això és impossible poder atir els besunys de les persones. I si no les podem atir des d'ací, les decisions les prendran des de llaut i llocs. I aquesta era grandesa i també la debilitat que ho hem en aquests moments. Volem desenvolupar territorialment el nostre país, econòmicament, tecnològicament i ambientalment. I volem impulsar la llengua i la cultura, repetisqui, com a la clau de la nostra existència i com a un element clau, repetisqui, de cohesió territorial. En definitiva, volem seguir ballant contingut real a l'autonomia política de la Val d'Aran. I ja acabi, perquè pensi que m'he excedit de temps de tot. Volia acabar amb vos una breu reflexió. Si us el valor de la política, perquè viuem certament moments força complicats i la política que serveix precisament per això. Certament no acabem tot bé, no cometem errors, i de creiem, de corregir-les, d'acceptar-les, d'assumir-les. Més és veritat que viuem, com us digui, temps i complexes, temps i líquids, a viatges sembla que hi ha més valor i un comentari en els hilats socials, un comentari i les paraules que acaben estant o pretenen estar, no? un dogma de fe que acaba dant et tort de tot i es maus a la política i als polítics en multi cops d'any i les sus d'ètica que, evidentment, compartim.
e da importància de la ética e de la moral. Defenem els valors de la democràcia, de la col·laboració, de la convivència e de la tolerància. Perquè hi ha obligació d'un govern, més també hi ha obligació de tota la societat. El govern de la Val d'Aran és comprometut amb aquests valors i sense cap de dubte també la voluntat de transformar la realitat dels aranesi araneses, siguin de naixement o d'adopció, de bastir una societat que sigui forta, que sigui cohesionada, sostenible, no només ambientalment, que he dit molts cops, sinó també territorialment, econòmicament i humanament. Una societat que ens permet haver esperança en un futur que és incert. Ens toca gestionar la incertesa que ho emet aquests anys, més els anys que vieran, a darrere se li escapa a poc, que seran també incerti. El que ens permet doncs, gestionar aquesta incertesa és també d'amb esperança, perquè hem començat a dir que aquest aquest camí acabi la meva frase de Bertolt Brecht, que diria que és conviccions són esperances en acro seguirem treballant. Força gràcies. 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 No sé si hi ha qualque comentari, qüestió, pregunta que puga resoldre. Bé, en tot cas, sabeu ja on trobem-nos, ara a la vostra disposició. Si vos sembla el que podem fer, compartir un petit refrigeri a 6 d'hora i seguir la conversa. Força gràcies per la vostra assistència.